Hi ha un home vell, dret, a la part de darrere d'un vaixell. Estreny en els seus braços una maleta lleugera i un nadó, encara més lleuger que la maleta. La petita no es queixa. És com si, a la seva manera, ella volgués ajudar el seu avi. Això pensa l'home vell. No hi ha res més important que la seva neta. Aleshores, s'adona de sobte que no estan sols al banc. Un home s'hi ha assegut i el mira a ell i també la petita. El senyor Lin no entén res del que li diu aquell home que s'acaba de seure. Nota, això sí, que les paraules no són hostils.